Avui serà un gran dia, aprofita'l. Sé que només començar el vídeo demanar-te que em posis un m'agrada no queda massa bé, però és l'única forma de que no arribis al final del vídeo emocionat i sobreentretingut i et despistis de posar-lo, per tant, fes-ho ara. Gràcies. Fa uns mesos que Jeff Bezos ens anunciava que Jeff Bezos, petons en català, ens anunciava que posaria en marxa el primer vol tripulat per civils de l'espai. Uns dies abans, un altre magnat, en Branson, se li va colar per la dreta dient que ell uns quants dies abans volava i sortia amb el seu avió a través de l'empresa Virgin Galactics. L'11 de juliol, aquest avió de Virgin Galactics, que s'enlaira sobre uns 15.000 metres, després dispara un altre avió, que surt disparat fins als 80,40 quilòmetres, i des d'allà pots veure una mica la Terra i notar la ingravidesa. A partir d'aquí l'avió baixa planejant i si tot va bé doncs arribes a terra sense tot així d'una peça. En Bezos, al cap d'uns dies, tal com estava planejat, tot i que inicialment el seu objectiu era sortir a l'espai el 2012, després va veure que era una mica complicat això i va ser ara aquest estiu amb el seu coet, el New Shepard de l'empresa Blue Origin. El New Shepard és un coet, no és un avió com el de Branson. És un coet, no porta pilot, és reutilitzable, és totalment un altre sistema. A més, vola per sobre de la línia dels 100 quilòmetres, la línia Kármán, i no es queda amb els 80 d'en Branson, que només està acceptat com a fora de l'espai per l'administració dels Estats Units, que és l'única en el món que considera que l'espai comença als 80 quilòmetres, la resta del món considera que són aquests 100 quilòmetres. A més, si vas curt de temps, el vol total de Blue Origin són 10 minuts, i el de Virgin és quasi una hora i total per estar a la mateixa estona aquests pocs minuts d'ingravidesa. En el vídeo anterior vam parlar també de més exemples d'alçades que ens van bé per tenir una mica les referències, no? I parlàvem dels 500 metres d'un globo aerostàtic, que rarament supera el quilòmetre, o un helicòpter, 10.000 metres, avió comercial normal, 12.000 metres. Si anem amb un jet privat ja passem als 15 quilòmetres, o els caces 20-25, i el Félix Baumgartner, que era aquell noi que va pujar una espècie de globus aerostàtic i que després va saltar en paracaigudes, va arribar als 39. Per tant, aquests 85 o 100 que han fet Bezos i Branson són una brutalitat. Ara, però, li toca a Elon Musk, que no para. Aquesta setmana va enviar a l'espai una rastellera més de satèl·lits de l'Starlink per donar cobertura a nivell d'internet a tot el món, i d'aquí res ataca amb la seva missió espacial per civils. A diferència dels altres dos magnats, que d'alguna forma han fet el caprici de la seva vida construint una empresa que els portarà amb ells a l'espai, per tant s'han muntat ells una pròpia empresa per fer el viatge, Elon Musk porta molt de temps col·laborant amb la NASA, enviant coets a l'espai, i aquest cop, amb la missió que es diu Inspiration 4, hi haurà 4 persones, 4 civils, que, sense experiència prèvia, passaran probablement 3 dies orbitant a l'espai, a una òrbita superior a la de l'estació espacial, que està a 408 quilòmetres. De fet, s'espera que arribin als 575 quilòmetres i donin 22 voltes a la Terra. Quan això? Potser demà. Són coets especials, però al final han de mirar el temps, igual que nosaltres hem de mirar el temps per marxar de cap de setmana. Netflix s'ha implicat també en la història i té tota una gravació de la preparació dels personatges. Són personatges peculiars i rics, i podrem veure-ho bé a través de la seva plataforma. Mentrestant, qui va fundar Apple amb Steve Jobs, l'Steve Wozniak, ha anunciat que a través de la seva empresa Privateer, que té mig nom de discoteca, mig nom de lavabo, han començat a fer un projecte per fer l'espai accessible i segur per tota l'espècie humana.
Pobre espai, penso jo, no? Mirem què hem fet amb la Terra i amb totes les espècies que hi habitaven. Diu que aquest espai serà segur i accessible per diferenciar-se de la resta de companyies, que només han sigut companyies que han permès volar els rics. Aquí serà una empresa que permetrà anar a l'espai a tothom. De moment, però, el seu projecte, el seu sistema, només l'expliquen a grups reduïts. A mi encara no m'han trucat. Gràcies per escoltar-me. Somriure és gratuït. Com sempre, demano altre cop que em facis un m'agrada aquí sota, que et subscriguis al meu canal per no perdre't cap novetat. No dubtis en compartir-ho. De fet, comparteixo, si us plau. Gràcies. Totes les novetats a bartu.cat. Cuida't.